Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic número 12 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré dels 50 anys de Doraemon, un anime i manga icona de la cultura japonesa. Fujimoto Hiroshi va ser un mangaka nascut al 1933 i mort al 1996. Va ser reconegut per formar part de l'equip artístic amb Motoo Abiko durant uns 30 anys. A partir del 1954 va signar les seves creacions amb el malnom de Fujiko Fujio. La seva obra més destacada va ser Doraemon, que va fer del 1970 al 1996. El creador de Doraemon és tota una icona de la cultura japonesa i és tan famós a la resta d'Àsia que el 2002 va ser votat com un dels 22 herois asiàtics per la revista Time. L'argument de Doraemon ens porta amb el rebesnet d'en Nobita Nobi, que viu al segle XXII. Degut als errors d'en Nobita, tota la família viu en la pobresa. Per corregir-lo, Sewashi decideix enviar el seu robot Doraemon al passat per intentar evitar que en Nobita cometi tants errors. La tasca del robot serà difícil, ja que en Nobita és el nen més feble i poc intel·ligent de la seva classe. El manga Doraemon va ser creat l'any 1970 per Fujimoto Hiroshi, qui el va publicar fins al 1996, constant de 45 volums. A la revista Gekkan Koro Koro Kommikku, Hiroshi Fujimoto va començar el 1979 la subsèrie Daichoen Doraemon. Un cop mort l'autor el 96, els mangakes Shinichi Akiwara i després Yasunori Okada la van continuar fins al seu final el 2004. A la mateixa revista, des del 2006, es desenvolupa la subsèrie Eiga Sutori Doraemon, primer per Yasunori Okada i actualment per Shinichi Akiwara, sota el pseudònim de Shintaro Mugiwara. La primera sèrie d'animació va venir de la mà de Toei Animation amb 26 capítols al 1973, però tenia un pressupost molt reduït i no va tenir l'èxit esperat. Posteriorment se'n va fer una altra sèrie, del 1979 al 2005, per l'estudi Shinei Animation. Amb 1.787 episodis, és una de les sèries animades més populars al Japó. Els llargmetratges animats de Doraemon s'han convertit en una tradició, ja que gairebé se n'estrena un cada any. Normalment són d'aventures i ciència-ficció, trencant amb les escenes quotidianes de la sèrie i transportant els protagonistes a llocs desconeguts o altres planetes. Les pel·lícules solen transmetre la importància dels valors humanitaris i mediambientals. A hores d'ara n'hi ha 40 pel·lícules de Doraemon. També existeix Stand By Me Doraemon, no inclosa la numeració oficial, i que aniria entre la 34a i la 35a pel·lícula. En Doraemon té una butxaca quadridimensional, la qual conté tota classe d'aparells del segle XXII per intentar salvar en Nobita del seu futur de pobresa. Aquests objectes s'han convertit en l'enveja de molts nens i nenes de tot el món. Alguns dels més populars són, per exemple, el Dokodemo d'Or o Porta Màgica, un aparell en forma de porta de color rosat. A l'indicar on vols anar o pensar-hi i obrir la porta, arribes al teu lloc de destí. El Takekoputa o Gorrocòpter, aparell per a volar. Es pot posar a qualsevol part del cos, però se li acaben les bateries després de 8 hores. I la Onyaku Konyaku, o gelatina traductora. Al menjar això, podràs comprendre qualsevol idioma com si fos el teu natal. També, l'idioma que parles es tradueix automàticament a l'idioma de l'altre. D'aquesta manera, pots conversar sense dificultat. També són famosos el Anki Pa o pa de la memòria. Es posa el pa a sobre de qualsevol cosa, com la pàgina d'un llibre, per copiar-lo i després t'ho menges. Amb això memoritzes amb molta facilitat totes les coses escrites en aquesta pàgina. La Camping Capsule, o càpsules de càmping, és de la mida d'una pilota de tennis i al clavar-la al terra es converteix en carpes per a càmping en forma de càpsules, en llit, bany i dutxa. Prement el botó del pal baixa un ascensor per entrar-hi dins. I el Taimu Furoshiki, o mocador del temps. Al posar el mocador sobre un objecte, animal o persona, aquest retrocedeix o avança en el seu estat amb el pas del temps. Doraemon es va convertir el 2008 en el primer ambaixador de l'anime nomenat pel Ministeri d'Afers Exteriors japonès. La seva funció és donar a conèixer la cultura nipona. Amb aquest fi, el Ministeri va mostrar la pel·lícula de Doraemon, El dinosaure de Nobita, del 2006, amb missions diplomàtiques japoneses i a les oficines de l'organisme cultural Japan Foundation a tot el món.
L'any 2013, el govern japonès també va fer servir a Doraemon com a ambaixador per promocionar la candidatura de Tòquio als Jocs Olímpics de 2020. La pàgina web oficial de Doraemon en castellà és les 3 doraemon-world.com. A tot el món podem trobar infinitat d'objectes i jocs relacionats amb Doraemon, ja que s'ha convertit en un personatge reconegut a tot el planeta. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.